Desert anant d'Assuan a Abu Simbel, 270 quilòmetres. Miratges a l'horitzó. El llac Nasser. Els temples d'Abu Simbel, excavats a les roques, es van desmuntar i traslladar 64 metres muntanya amunt per a no ser engolits per l'aigua de la presa d'Assuan. El gran temple de Ramsès II. La façana fa 33 metres d'alta i 38 d'ample. 4 colossos de Ramsès II assentat, de 20 metres d'alt, amb la doble corona sobre el cap, la de l'Alt i la del Baix Egipte, i la serp cobra, símbol de la reialesa. Entre les cames hi ha la mare de Ramsès II, l'esposa Nefertari, la princesa Meritamon i el príncep Rameso. A la part superior de la façana hi ha 22 papillons, babuïns, celebrant la sortida del sol. La sala hipòstila. El sostre està suportat per 8 pilars de 9,15 metres d'alt, en el qual en Ramsès II es representa en la forma del déu Osiris. En Ramsès II disparant fletxes als enemics en retirada en la batalla contra els hitites de 1274 a.C. El santuari. Assentats els déus Ta, Amon, Ramsès II i Ra-Arahide. Les estàtues queden il·luminades pels rajos del sol 2 vegades a l'any, el dia del naixement i el de la coronació de Ramsès II, a excepció del déu Ta, que pertany al món de sota. La barca solar. El temple de la reina Nefertari. 6 estàtues de 10 metres, 4 de Ramsès II i 2 de l'esposa Nefertari dempeus. Al costat, més petites, les dels fills reials. A les parets, la reina Nefertari i Ramsès II apareixen davant dels déus. Abu Simbel il·luminat de nit. La piscina de l'hotel a Abu Simbel. La sortida del sol sobre el llac Nasser. Tornada d'Abu Simbel a Assuan, 270 quilòmetres pel desert.